una mena d'història de suspens i d'intriga que te manté bastant amb ganes de saber què passarà. El manco m'interessava com a autor intentar llançar la idea de què passarà, què passarà, què passarà. No? I res, i sense donar-se'n compte, en Rodo li vaig estar fent un càsting mentre improvisàvem i li vaig dir ja tenim un paper per tu perquè m'encaixa perfectament amb el que estem fent. I després d'una de les actrius que per jo ha estat destacant els darrers anys, una persona jove però que té molt de talent, a més jo puc fer feina amb ella i és tot el que vols com a director, també perquè l'he dirigit com a director, necessites algú sempre que te respongui, sigui versàtil i a més tingui aquesta capacitat de fer feina i de donar un ambient positiu, vaig dir Laura Andújar. Laura Andújar, que crec que estarem d'acord, no, Rodo, que ha destacat darrerament perquè ha fet unes feines molt bones i dic, bueno, pues ja tenim l'equip. No? En Jeroni li va semblar bé i estic encantadíssim de poder estrenar aquí en el Teatre Principal, a la Sala Gran, un text que he escrit i a més m'he donat el plaer de protagonitzar. Així que no sé si, Rodo, també tens alguna cosa més a afegir. Crec que sí, t'has de posar tu. Sé que has fet les notes, no? Hola, què tal? Poca cosa diré, no, res més. Adéu. No, que a part de tot això que han dit, que està molt bé, que jo crec que en Àlex va escriure una obra que és això, sobretot és un thriller, és una obra de suspens, una obra de que tindrà l'espectador aferrat a la cadira intentant saber què passa. La combinació entre l'escriptura seva i la direcció d'en Jeroni ha fet que féssim una cosa trepidant que serà molt, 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 com es diu això? O sigui, que a la gent li agradarà, que a la gent li agradarà molt. Vull dir, ha escrit un thriller, estem fent un thriller com es feien els thrillers dels anys 80 i 90, vull dir, hi ha impacto, calma total, no sé, violència gratuïta. Allà se poden veure coses d'en Brian De Palma, d'en Paul Verhoeven, dins el tipus d'història que conta en Àlex i que feim. I que, clar, escriu un thriller, però com que també és una persona que sempre va un poc més enllà, també és el que deia en Jeroni, no? Estem xerrant de la prostitució, estem xerrant del masclisme, estem xerrant del patriarcat aquest dominant on vivim, que moltes vegades no ens en donen compte i hi ha persones, generalment dones, sotmeses a... I sense ser un relat moralista, com deia en Jeroni, sí que és una obra que tu la veus, te diverteixes, pateixes, i quan te'n vas, t'endús un munt de temes a l'esquena per reflexionar. Així que crec que la gent hauria de deixar el que està fent i venir al Teatre Principal a veure Pell de Sargantana, perquè serà l'hòstia. Bé, ja està. Bé, jo crec que entre tots ja veuran com ens surten que vengueu. Jo el que volia destacar és sobretot el fet de que... Bé, ha quedat tot bastant ben descrit i intentaré recollir-ho. Efectivament, aquesta coproducció de el Teatre Principal en Satalaia, per una banda, és un exemple més de com estan funcionant els processos creatius en el Teatre Principal els darrers anys, que és que intentam donar canxa i donar oportunitats en els creadors de les Illes Balears, però intentant fer-ho de manera que posem tots els elements junts per intentar que funcionin bé i que siguin un èxit aquestes produccions. Per això és tan important la feina que estan fent en els centres de creació que acullen residències on aquestes idees inicials dels creadors poden anar desenvolupant-se i madurant i sobretot madurant, és a dir, i anant rebent feedback de manera que van cada vegada tornant més rodones. De manera que després poden optar a ser coproduccions, però ja en tot això darrere, diríem, en tot aquest rodatge darrere. Jo penso que el resultat que estem aconseguint d'aquesta manera de fer les coses són prou bons i la demostració d'això és que estan sortint tipus de produccions molt diverses, des d'espectacles més reivindicatius o més experimentals,
com també espectacles més amb una narrativa més convencional, com pugui ser aquest anàlisi tejedor. I quan dic convencional, no ho dic de manera pejorativa, sinó al contrari, és a dir, com espectacles que poden arribar a un gran públic i un públic molt majoritari. Anàlisi tejedor, per qui no el conegueu, i com que ell no s'ha fet gaire propaganda, ja ho faré jo, és un autor amb una àmplia experiència que més ve del món audiovisual, és a dir, sempre ha compaginat el món audiovisual en som un teatral, i les seves obres sempre elements molt interessants, que enganxen moltíssim l'espectador, perquè sempre parla del passat, és a dir, sempre els seus guions juguen molt en sotgirs inesperats que destapen alguna cosa que l'espectador encara no sap i que ha passat abans que comenci a l'obra, i això sempre és molt sorprenent i molt xocant. Això ho fa molt cinematogràfic, aquestes obres d'Anales. I també parla molt de la barrera entre el bé i el mal o el sentit de la culpa. Sempre són elements molt, molt presents a les obres de l'Anales Tejedor. Jo crec que jo encara no he vist el muntatge acabat, però puc dir que sí que he anat seguint el procés i penso que és una de les obres més ben acabades del que ha fet Nàlid, i per això estan molt contents de poder-ho tenir a la sala gran del Teatre Principal de Palma. No, és així, les coses són així, és a dir, ho he dit per si qualcú no ho sabia, però posava l'Anàlisi Tejedor a Google i el primer que trobareu seran entrades del seu curtmetratge de Filmin, també ha treballat al teatre musical moltíssim, tant en format breu com més llargues, vull dir que... Per nosaltres és un gust i un honor tenir un equip tan potent com el de Pere Cercantana. Vull dir que, i vull recordar que després de la segona representació que hi haurà un principal plus, no és vera? Hi haurà un col·loqui on segurament serà molt interessant poder aprofundir en totes aquestes temàtiques que ha comentat tant en Jordi com en Àlex sobre els dilemes morals que se plantegen en els espectacles. I res més, vos esperam tots. No té molt més a dir, però bé, ja ho han dit tot, que sí, que jo crec que val la pena venir a veure-ho, que és un espectacle que, bé, per la meva part, el meu personatge, crec que és molt interessant com l'ha plantejat l'Àlex, perquè són personatges en el final que tenen moltes capes, que vas descobrint moltes coses i que en el final aquest missatge o aquest discurs masclista que hi ha dins l'obra, no, se fa molt interessant perquè és molt violent, és molt potent i te fa el manco reflexionar. Jo crec que cap una banda com una altra, però te fa reflexionar. I jo com a actriu fer aquest personatge em pareix que és un regal i és molt interessant de veure. Jo considero que és una obra molt guai i a més tinc la sort de fer feina amb ells dos, que jo estic al·lucinant, així que encantada i gràcies per comptar amb jo. Així que res, veniu tots. Una cosa específica. Sí, me demanes pel títol de l'obra, precisament per la temàtica que he comentat abans, que m'interessava xerrar, no? De naturaleses interiors que són diferents de les que veiem per de fora. No? Aquestes capes que muden i que canvien, m'interessava explicar sobre els personatges, perquè cap dels tres tenen, bueno, ja ho veureu evidentment, però cap de les capes que tenen inicialment i la seva pell és la que realment, en el fons, supos que ve en relació amb el tema sempre de la temàtica de les màscares teatrals, no? I per això m'interessava exposar aquestes, com has dit tu bé, Pep, el passat de les persones, no? Així que ve per aquí i també perquè sempre que fas un espectacle cerques que tingui un... El títol és molt important, no? Que tingui un nom que enganxi, que d'alguna manera resumeixi el concepte que hi ha darrere, així que va per aquí, no? Però ja està, ja m'assec.